La natalitat segueix baixant i les mares són cada vegada més grans. L'any passat van néixer 2.326 nadons, un 1,24% menys que el 2014. L'edat mitjana de les dones que són mares s'acosta ja als 32 anys. Bona nit. Agustín Bacas ja és el nou entrenador del Terrassa. Arriba amb la intenció de ser un revulsiu i que l'equip es retrobi amb la victòria. Substitueix en el càrrec Toni Rodríguez, destituït pels mals resultats. La banda de música de l'exèrcit actuarà aquest dijous al Centre Cultural, una visita envoltada de polèmica perquè la formació militar hi interpretarà la Santa Espina, una sardana prohibida durant l'època franquista. La Confederació de Colles Sardanistes i la CUP han mostrat el seu rebuig a l'espectacle. La natalitat segueix baixant i les mares són cada vegada més grans. L'any passat van néixer 2.326 nadons, un 1,24% menys que el 2014. L'edat mitjana de les dones que són mares s'acosta ja als 32 anys. El nombre de naixements a Catalunya continua amb la tendència a la baixa a la vegada que puja l'edat mitjana de la maternitat. Són dos fets que també es reprodueixen tant al Vallès com a Terrassa. Al conjunt del país, el 2015 hi va haver un 2% menys de naixements que l'any anterior. A la comarca, la disminució és encara una mica més gran, del 3%. L'any passat a Terrassa van néixer 2.326 nadons, un 1,24% menys que el 2014. L'edat mitjana de la maternitat se situa al conjunt de Catalunya en gairebé 32 anys, si bé encara és una mica més alta si ens fixem en l'àmbit metropolità. En una dècada, des del 2005, l'edat de tenir fills ha pujat un any. El 24% de les mares a Terrassa el 2015 han estat d'origen estranger. En un rànquing amb les ciutats de més de 20.000 habitants estaria a la meitat de la taula, que encapçalaria salt. Tampoc hi ha canvis en els noms més posats. En nens, Marc segueix en primer lloc en l'àmbit metropolità, tot i que ha perdut suports. El segueixen Hugo, Àlex, Eric i Martí. Martina també repeteix en el primer lloc en els noms de nena, seguit de prop per Lucía, Emma, Júlia i Laia. El barri de les Fonts ja disposa d'un òrgan de coordinació entre els ajuntaments de Terrassa i Sant Quirze. Sorgeix amb l'objectiu d'impulsar accions que ajudin a millorar els serveis que les dues administracions locals presten al barri. La comissió plenària es reunirà cada sis mesos per recollir les propostes veïnals. Aquest dimarts ha quedat constituïda la Comissió Plenària Intermunicipal de les Fonts en un acte presidit per la primera tinent d'alcalde i regidora del districte 3 de l'Ajuntament de Terrassa, Rosa Maria Rivera, i per l'alcaldessa de Sant Quirze, Elisabet Oliveres, entitats i representants municipals s'han reunit al centre cívic Torre Julià per expressar les seves propostes de millora pel barri. Aquest òrgan sorgeix per donar continuïtat al conveni firmat el 2008 entre els dos ajuntaments amb l'objectiu d'impulsar accions que ajudin a la coordinació i la millora dels serveis que es presten a les fonts. En aquesta primera trobada, bàsicament, hi ha uns reptes que tenen a veure amb educació, per exemple, els nens, els de bressol, on poden anar doncs, a estudiar, i en aquest cas, doncs, l'Ajuntament de Terrassa ha ofert als habitants de Sant Quirze que l'any que ve, al curs 17-18, puguin inscriure's amb la mateixa puntuació a l'escola Esquitx, que està situada a Camparallada. A més, la primera sessió de la Comissió Intermunicipal també ha servit per anunciar que les persones grans del barri que pertanyen a l'administració de Sant Quirze disposaran de les mateixes bonificacions que els terrassencs en les targetes de transport públic T Blanca. Sobre la taula també hi ha altres reptes de futur, com la millora en termes d'accessibilitat a l'estació de ferrocarrils, l'eliminació d'una zona tarifària, la supressió del peatge de l'autopista C16 o la construcció d'un nou camp polivalent per a la pràctica del futbol i del rugbi. Tant la representant política Terrasenca com l'alcaldessa de Sant Quirze han destacat l'ambició dels projectes i han manifestat que el marge de millora encara és molt ampli. Hem de veure com podem millorar no? aspectes tan importants com és un IBI, o una taxa de residus, que són dues administracions totalment diferenciades amb bonificacions i taxes diferents i que, per tant, això és molt difícil de posar en comú. Les Fonts és un barri molt peculiar, amb unes associacions molt determinades, que totes elles estan molt creuades entre elles. Llavors, el que volíem i pensem que és necessari és tenir la veu d'aquesta gent que no està associada però que té criteri, que també té criteri, que també pensa, no? i aquesta és la que ens està costant, és la que hem de millorar, hem d'aconseguir que vinguin. Amb una periodicitat de dues trobades anuals, la Comissió Plenària Intermunicipal persegueix copsar les necessitats dels veïns de Les Fonts, potenciant els canals de participació. Ampliar l'horari d'obertura de les piscines municipals costaria 516 euros per hora extra. Així ho assegura un informe elaborat per decidir l'horari que es destinarà al bany nudista, naturista. El document s'ha donat a conèixer a la Comissió de Cultura. Ampliar una hora al dia l'horari de les piscines municipals costaria uns 37.000 euros, estendre la temporada de bany fins a l'inici del curs escolar 46.000 euros, i totes dues gairebé 85.000. En altres paraules, 516 euros cada hora. Ho diu l'informe que va encarregar el govern a petició de la Junta de Portaveus per poder decidir en quin horari i en quina piscina s'habiliten dues hores setmanals dedicades al bany naturista. L'informe s'ha donat a conèixer als grups municipals a la Comissió Informativa de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat d'aquest dimarts. A la propera reunió, debatran quina solució adopten. A la mateixa comissió, l'equip de govern s'ha mostrat optimista en que Terrassa pugui rebre fons europeus per a polítiques de desenvolupament sostenible. El projecte local va quedar fora de la primera convocatòria d'estratègies de desenvolupament urbà sostenible integrat d'UCI i ara se n'ha obert una segona de 15 milions d'euros. El projecte de Terrassa, que beneficiaria diversos barris del districte tercer, va obtenir una puntuació de 64 sobre 100. L'únic projecte seleccionat, presentat pels ajuntaments de Barcelona i Santa Coloma de Gramenet, va obtenir un 78. Ara l'Ajuntament de Terrassa té fins al 15 de desembre per presentar nova candidatura i durant el mateix projecte ha ampliat en els aspectes on la puntuació és millorable i amb més marge de maniobra. El Ministeri de Foment ja ha anunciat que s'obrirà una tercera convocatòria del DUSI. A la Comissió de Cultura també s'ha donat a conèixer la proposta de modificació del reglament del Consell Municipal de la Cultura per adaptar-lo al llibre blanc i al nou reglament de participació ciutadana. El consell reduiria el nombre de membres a la meitat, ja que els experts designats per decret i els tècnics municipals participarien en taules de treball però no al plenari. Ara els partits tenen uns dies per presentar esmenes a la proposta, que seran debatudes en la propera comissió. Terrassa en Comú qualifica de conservadora i lineal la proposta d'ordenances del govern municipal. La formació ha presentat un conjunt d'esmenes per introduir-hi criteris de progressivitat. Terrassa en Comú es mostra crític davant la proposta d'ordenances fiscals per al 2017 del govern, que es fonamenta en un increment lineal genèric del 0,5%, excepte la taxa de residus, amb un 5% d'augment considera que és continuista, conservadora i que hi manca justícia social. A més, la formació acusa el govern de manca de lideratge i de projecte polític i de no haver millorat la seva gestió durant l'últim any, malgrat l'augment de la recaptació. Des de TEC dubten que el govern tingui capacitat real per tirar endavant els reptes de la ciutat i alerten que la sensació de descontrol i desorganització cada dia va a més. Els comuns adverteixen que aquest any no els donaran el seu vot de confiança amb una abstenció i els han presentat un conjunt d'esmenes per corregir els dèficits que creuen que tenen els comptes. No pot ser, no, no és possible que puguem donar suport a les ordenances que, que se'ns presenta, no les podem compartir i no les podem acceptar eh, per aquests antecedents. Però és que, a més a més, la proposta que una vegada més se'ns presenta manté els mateixos tics i problemes i dèficits que, els que ens presentava fa un any. Per aquest motiu, Terrassa en Comú ha presentat al govern un conjunt d'esmenes que esperen poder treballar amb socialistes i convergents amb l'objectiu d'introduir criteris de progressivitat. Proposen més bonificacions per reforçar aquells trams més necessitats, congelar les taxes dels serveis bàsics. També volen bonificar les escoles Bressol. Pel que fa als impostos, demanen incrementar un 5% l'IBI en el gravament d'usos diferenciat corresponent al 10% dels immobles de més valor també vol incrementar un 10% les taxes per instal·lació d'elements o suports publicitaris i per caixers de bancs situats en façana al carrer. Sobre la taxa de residus, consideren justificat l'augment perquè respon exactament a l'augment de despesa que existirà pel transport a l'abocador. Amb tot, demanen el compromís de l'equip de govern d'aprovar el pla de prevenció i gestió de residus que està redactat ja fa més d'un any. Cristina Brandner és la nova gerent del Parc Audiovisual de Catalunya. Agafa el relleu a Pietat Hernández i inicia aquesta nova etapa com un repte personal i professional. El Parc Audiovisual de Catalunya Terrassa té nova gerent. Es diu Cristina Brandner, fins ara directora i administradora de l'empresa d'animació terrassenca Neptuno Films. Per incompatibilitats legals, Brandner ha hagut de deixar aquests càrrecs i la productora, que estava instal·lada al parc, també ha hagut de buscar una nova ubicació. La nova gerent, que agafa el relleu a Pietat Hernández, inicia aquesta nova etapa com un repte personal i professional. Creu que el parc està ben posicionat i que viu un moment bo i dolç. Per això, una de les primeres tasques que assumeix és la d'optimitzar els recursos existents. Considera bàsic continuar recolzant el sector audiovisual des de Terrassa, però en un sentit més ampli, on té claríssim que hi ha de ser el món del videojoc entenc que segurament serà eh, acostant-nos a ells eh, o muntant esdeveniments o potser muntant algunes convocatòries eh, de gent especialitzada perquè la gent vingui aquí a veure'ls o potser eh, sent prou, prou atractius per a alguna empresa productora o de videojocs o d'aplicacions. Jo crec que ens hem d'acostar en general no? amb, amb, amb totes les nostres possibilitats al sector videojocs. A banda dels ingressos en publicitat i en cinema, Branera apunta que un altre dels puntals del PAC ha de ser el clúster empresarial. Actualment l'ocupació és del 75%, però l'objectiu és arribar al 100% per impulsar l'economia local. El productor tradicional, potser, de Barcelona li costa molt, és molt urbanita, no? li costa molt sortir de Barcelona i del seu entorn. Llavors jo crec que hem d'anar a parar a, a productores audiovisuals dintre del que és Vallès, Terrassa i Vallès, i també obrir-nos, que ja s'ha fet, a, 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 TICS, o sigui, a tot el que són tecnològiques, i també a tot el que són a productores de videojocs, d'aplicacions, obrir-nos per aquí. I per complementar l'oferta de serveis del parc audiovisual, no descarta l'organització d'esdeveniments per obrir i apropar les instal·lacions a la ciutadania. El que crec que sí que potser mancava explotar és tot el tema d'esdeveniments, de, vale, que jo crec que pot donar molt de joc. Esdeveniments tant del nostre sector, audiovisual o videojocs, com esdeveniments fora de, de, del sector, una mica més de cara a la ciutat. Les potser, no sé, potser més familiars o d'empreses, que tenim molts espais preciosos per, eh, perquè la ciutat pugui, pugui gaudir. No? Cristina Brandner es mostra optimista i veu el PAC, tot i que en un termini més llunyà, com un dels centres de producció de referència al sud d'Europa. Aquesta setmana han començat les obres de remodelació de les voreres de vuit punts de la ciutat. Els treballs de reparació tenen una durada prevista de dos mesos i aquestes reformes serviran per adaptar-se a la normativa d'accessibilitat vigent i afecten a diversos barris. L'Ajuntament ha iniciat aquesta setmana la remodelació de les voreres en vuit punts repartits per la ciutat. En la majoria dels casos es tracta d'enderrocar la vorera malmesa i fer els canvis necessaris. Després d'aquestes obres, el paviment dels carrers acabarà sent del mateix tipus que hi havia, panot gris o vermell, segons el cas. Aquest dimecres, els operaris han començat les millores de les voreres del carrer Bartomeu Amat, situat al barri de Sant Pere. Les voreres treballades s'adaptaran a la normativa vigent d'accessibilitat. Les reformes estan situades a diferents punts de la ciutat, els carrers d'Amèrica i d'Holanda, el carrer Cementiri Vell, l'Avinguda de Josep Terradellas, confluència amb la plaça de les Magnòlies i el carrer de Vic. En el cas de l'actuació de l'Avinguda Josep Terradellas, la parada de bus situada en el punt de remodelació es desplaçarà a uns metres durant les obres. Per evitar confusions, es col·locarà senyalització vertical provisional a la nova ubicació de la parada, així com cartells informatius. El conjunt de les reformes s'han adjudicat a l'empresa conscaegara SL per un import total de 46.000 euros. La duració prevista per a aquestes obres és de dos mesos. La Fundació Vallparadís celebra el seu 25è aniversari amb l'edició d'un llibre que recull les experiències de directius, personal i clients al llarg d'aquest quart de segle. 25 anys en 25 converses. D'aquesta manera, la Fundació Vallparadís celebra el seu 25è aniversari editant un llibre on directius, personal i clients expliquen les seves experiències en els centres que gestiona. La presentació del llibre s'ha fet a l'edifici docent Mutua Terrassa amb molts dels que han participat en aquestes xerrades entre els assistents. En total, una vuitantena. Es va semblar que el millor que podíem fer és que les persones que d'alguna manera han estat implicades en aquests 25 anys amb actes concrets que han passat... amb en amb arrencades de nous serveis, etc etc, fossin ells mateixos que anessin explicant les seves vivències en aquell moment i a base de composar aquestes converses hem fet una trajectòria de la Fundació amb protagonisme de les persones que hi han intervingut en cada moment de, que han passat coses. No? La Fundació Vallparadís va néixer impulsada per Mutua Terrassa amb l'objectiu de millorar la qualitat de vida de les persones que es troben en situacions desfavorables. Té presència en el sector públic i privat i gestiona centres de bellesa, convalescència, cures paliatives, malalts de sida i discapacitats intel·lectuals. Retors de futur és continuar creixent amb aquesta activitat. De fet, es parla que estem a les portes d'un tsunami de necessitats d'atenció a persones amb problemes de dependència. Cada vegada la piràmide poblacional es va invertint més. Hi ha moltes persones grans amb moltes necessitats que s'han de cobrir i per tant el que hem de fer nosaltres és estar molt atents a poder atendre la major part de necessitats que hi hagi d'aquests col·lectius perquè és la nostra missió i és la nostra vocació. La Fundació té com a centres propis la llar residència de salut mental Triginta i les residències Vapor Gran i Vallparadís. A banda, en gestiona una quinzena més. Agustín Bacas ja és el nou entrenador del Terrassa. Arriba amb la intenció de ser un revulsiu i que l'equip es retrobi amb la victòria. Substitueix en el càrrec Toni Rodríguez, destituït pels mals resultats. Agustín Vaques, amb un fort sentiment terracista pels seus anys com a jugador vermell, és es l'escollit per substituir Toni Rodríguez a la banqueta del Terrassa. Aquest dimecres a la tarda arribava a l'estadi olímpic acompanyat pel vicepresident esportiu de Fons Dobles. Després de saludar i abraçar tota una institució com és Pepe Marmol, el nou tècnic del Terrassa ha sortit a la gespa i ha posat amb la samarreta que ha defensat durant cinc temporades a la dècada dels 90. Vaques ha assenyalat que no podia dir que no a aquesta oferta pel nom del club i pel projecte tan ambiciós que hi ha al darrere, Y creo que la situación es totalmente reversipla. Un proyecto como, como el de, del Terrassa actualmente ...pues es apetecible para cualquier entrenador. Yo creo que hay una, una muy buena plantilla, eh, con jugadores contrastados en... ya no en esta categoría, sino en, en categorías, categorías superiores. Eh, creo que necesita ahora un poquito recuperar esa, esa confianza, esa moral que que posiblemente al principio de temporada tenían, pero que poco a poco ha ido, ha ido devaluando y sobre todo a nivel de, de, de resultados, que, que bueno, cuando te enfrentas a los, a los tres de arriba y no consigues buenos resultados y tú estás hecho para intentar estar arriba, pues, pues bueno, te hace dudar un poquito de, de si de verdad el equipo está preparado para, para esas posiciones. Mi misión pues, ha de ser esa, el, el hacer recuperar la confianza, el hacer que el equipo gane partidos y bueno... intentar ser un poquito el, el líder de dentro del vestuario de este projecte para para tirar la cosa para arriba. Nosaltres teníem molt clar el perfil que sempre hem parlat. Si no pot ser una persona, entrenador de de Terrassa, ha de ser una persona que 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 tingui un sentiment a, a, amb el tema del Terrassa, amb el club i sobretot, pues doncs pensem que que bueno, s'ha de mirar sempre persones que tenen experiència a la categoria o com a mínim Pues bueno, que, que una persona que que està a segona B, que ha sigut un jugador d'èlite. El nou inquilí de la banqueta garenca coneix a molts jugadors d'aquesta plantilla, com el mateix Cristian, peça clau en el seu retorn al Terrassa, amb Mantini i Belillas. Sobre l'estil de joc, Vaques ha manifestat que es veurà un equip intens i competitiu, sobretot a casa, però que tot dependrà també del rival que tingui davant i de l'escenari on es jugui cada partit. La primera prova serà aquest diumenge a l'Olímpic davant del Manlleu. Toni Rodríguez ha deixat de ser l'entrenador del primer equip del Terrassa després que el Consell d'Administració del Club Agarenc hagi determinat cessar de les funcions com a tècnic a l'entrenador terrassenc aquest mateix dimarts al vespre. Aquesta decisió ha estat comunicada oficialment al propi tècnic que, juntament amb el seu ajudant i segon entrenador Sebastián Corpes, no continuaran dirigint el primer equip. La decisió presa no ha sorprès, ja que l'equip portava una dinàmica molt negativa de resultats, però algunes fonts apuntaven que es podrien darrerir en funció del que passés el diumenge davant la visita del Manlleu a l'estadi olímpic. Recordem que el Terrassa porta 5 jornades sense guanyar, acumulant 3 derrotes consecutives contra els grans favorits a l'ascens, Peralada, Vilafranca i Olot. Això ha provocat que ara mateix els egrencs ocupin l'onzena posició amb 12 punts, a només 6 del playoff, tot i que els 3 primers, Peralada, Olot i Vilafranca, ja es troben a 16, 12 i 10 punts respectivament. Todo ha sido muy... La verdad que no ha habido ningún problema, él ha sido el primero que entendió la situación y quería dejar zanjado ya este tema porque, bueno, tenemos que ser un poquito... Eh, sobre todo abiertos en el aspecto de que la situación del equipo en sí, aunque estemos contentos o no contentos con los jugadores, pero la verdad es que tenemos que pensar un poquito, abrir mentes y pensar en el futuro. Creemos que, que, bueno, no solamente porque se hayan perdido con los equipos de arriba, sino porque pensamos en el Consejo que se puede sacar un poquito más de partido. i ja digo que no hi ningun tema, solament de temes resultatats. Toni Rodríguez va arribar al Terrassa la temporada passada, primer per fer-se càrrec del filial de la Primera Catalana, però posteriorment va ocupar la banqueta del primer equip quan es va destituir José Luis Duque. La seva contribució va ser decisiva per frenar la dinàmica negativa de l'equip i mantenir la categoria. Els responsables del club havien confiat en ell per liderar un projecte ambiciós que passava aquesta temporada per pujar a segona divisió B. Els mals resultats però han precipitat la seva sortida. I amb Waterpolo femení, el Club Natació Terrassa busca més competitivitat amb dos nous fitxatges. A les conegudes altes de Marta Recio i Noelia Mora, procedents del Sant Andreu, la setmana passada es van sumar dues incorporacions més, l'aragonesa Victoria Barrios i la nord-americana Sierra Smiley. L'equip femení de Waterpolo del Club Natació Terrassa canvia notablement respecte al de la temporada passada. Tot i que el club continua apostant pel plan T, els quatre fitxatges en realitzats i que han de cobrir les baixes de Gemma Gutés, Maribel Cuesta i Paula Leiton provenen de fora de l'entitat. Una clara aposta per donar un salt de qualitat des del punt de vista competitiu. A les conegudes altes de Marta Recio i Noelia Mora, procedents del Sant Andreu, la setmana passada es van concretar les incorporacions de l'aragonesa Victòria Barrios i la nord-americana Sierra Smith Milley. Barrios, de 28 anys i defensora de Boia, ha jugat la passada temporada a la Lliga Holandesa. Coneix la divisió d'honor del seu pas pel Saragossa, on s'ha format com a baterbolista i té experiència a la Copa Lent. Mi pareja tuvo trabajo aquí, entonces me vine aquí y digo que mejor manera de de integrarme en Terrassa, como puede ser jugando al waterpolo, que es lo que me gusta siempre, lo que me ha gustado siempre. Esmili, de 22 anys, se destaca per la seva força física i això ha de servir per potenciar encara més la posició de boia amb la marxa de l'Eiton al Club Natació Sabadell. Procedent de la Universitat de Berkeley, els consells de la catalana Roseta Tarragó l'han animat a provar l'aventura europea. Very, very Estic molt contenta de poder jugar en la posició de boia. És el que estava acostumat a jugar en el meu anterior equip, però jugaré on em digui el meu entrenador, amb l'objectiu de donar el millor de mi mateixa. Amb aquests quatre fitxatges, l'objectiu de l'equip de Xavi Pérez no és un altre que millorar el paper de la temporada passada. Estem molt il·lusionats. Com a objectiu principal ens marquem el millorar la resta de temporades. Gràcies a aquestes quatre incorporacions sabem que, que ho podrem fer, que hi treballarem dur perquè, perquè així sí, que ens esforçarem molt. Sé que pel club és una, un esforç i una feina eh, molt gran. Eh, quan van entrar ens, ens van dir i ens, van, i ens van, eh, van insistir molt en que ens ajudarien i així ha sigut. El debut del Club Natació Terrassa serà aquest dissabte a la piscina del Madrid Moscardó de Madrid. Els carboners s'han retrobat amb la victòria aquest cap de setmana al guanyar el Reus Deportiu a domicili per un ajustat 19 a 20. Els agarencs no van tenir un bon inici de partit encaixant un 12 a 0 a la primera meitat. A la segona, els carboners van aconseguir capgirar el marcador gràcies a tres assajos consecutius. Tot i així, el Reus hagués pogut guanyar si hagués transformat un drop en els últims instants del partit. Menys fortuna va tenir el segon equip dels Carboners, que va tornar a encaixar una contundent derrota, 89 a 0 contra el Badalona. L'equip femení, per la seva banda, també va perdre 10 a 15 davant els Sitges. La banda de música de l'exèrcit actuarà aquest dijous al Centre Cultural envoltada de polèmica. Entre altres temes, la formació militar hi interpretarà la Santa Espina, una sardana prohibida durant l'època franquista. La Confederació de Colles Sardanistes de Catalunya i la CUP han mostrat el seu rebuig a l'espectacle. La banda de música de l'exèrcit actuarà aquest dijous al Centre Cultural de Terrassa. Una visita envoltada de polèmica pel fet que en aquest concert de temes folclòrics la formació militar interpretarà la Santa Espina. A més, l'emblemàtica sardana prohibida durant l'època franquista serà ballada in situ per la colla local Petits de un fet que també ha generat certa controvèrsia després que la Confederació de Colles Sardanistes de Catalunya negués el seu suport a l'espectacle. La presidenta de Múnich Ritz, Nuri Escudé, ha desmentit, però, que la Confederació hagi pressionat la colla sardanista perquè no assistís a l'acte, tal com han apuntat alguns mitjans. La Confederació no ens ho pot demanar, vull dir, les entitats som lliures de, de, fer el que ens sembla a nosaltres, vull dir que no ens pot prohibir una cosa a la Confederació. Nosaltres ballem a la Santa Espina, que és la nostra dansa, i nosaltres defensem de ballar-la perquè ens, ens han llogat a nosaltres, com es lloga qualsevol entitat, i creiem que el que anem és a defensar el nostre. La Santa Espina és una sardana nostra, de catalanitat, que la ballem a tot arreu, fins i tot l'enviada a l'estranger, quan ens ho han demanat i tot. Hem anat a la a ballar Santa Espina, vull dir, amb el grup de catalans que hi ha allà, ho vam ballar a tot arreu, i el que nosaltres vam fer és né' a ballar a la sardana, i res més. Ni polítics ni res, no som res, nosaltres. Per la seva part, la CUP de Terrassa exigeix a l'Ajuntament que declari no engrats a tots els membres de l'exèrcit espanyol. En aquesta mateixa línia, la formació política local també s'ha posicionat en contra de les maniobres que els militars han dut a terme al Parc Natural de Sant Llorenç del Munt. L'organització del concert al Centre Cultural és de caire privat. De fet, la iniciativa ha estat impulsada pel propi exèrcit, el qual ha llogat la sala terrassenca per realitzar-hi l'actuació. A l'espectacle, que serà d'entrada gratuïta i tindrà lloc aquest dijous a les 7 de la tarda, també hi intervindran la Casa d'Aragó, l'Escola de, de Vall Marisa Lludes L'Equip i el grup colombià Fuego en los Pies. El Cinema Catalunya ha projectat aquest dimarts al vespre el documental Saja de Fèlix Colomer. Es tracta d'un projecte de final de grau de l'ESCAC, l'Escola Superior de Cinema i Audiovisuals de Catalunya. El seu director ens ensenya com és la vida d'un nen ucraïnès que viu entre dos mons, amb la seva família biològica a Nicopol i amb la seva família d'acollida catalana de l'ONG Tano, Terrassa ajuda nens d'Ucraïna. L'entitat Tano realitza acollides d'infants de la ciutat de Nicopol des de l'any 1999. Els nens i nenes que acull tenen entre 6 i 17 anys. A partir d'aquesta edat ja no poden venir en acollida, però des de l'ONG se'ls fa un seguiment fins passats els 20 anys. La regidora de Solidaritat i Cooperació Internacional, Maruja Rambla, ha assistit a la projecció del document mantal Fins al 30 d'octubre es pot visitar a l'Ateneu Terrassenc del Passeig del Vapor Gran l'exposició de dibuix La contradicció desconeguda de Lluís Paloma, conegut també com a patinet. La mostra agrupa els dibuixos fets durant els darrers anys per l'artista. Es va inaugurar oficialment el passat dissabte amb la presència de l'experta en artteràpia Marie Lotré i de l'escriptora Lluís Silvia cantarà. Amb aquestes imatges els deixem. Gràcies per la seva companyia, que acabin de passar una bona nit i fins demà.